El veritable valor d'una joia. Un conte d'origen sefardí. Un jove va anar a casa d'un mestre per demanar-li consell i ajuda. «Mestre», li va dir, «no tinc ganes de fer res. Em diuen que no serveixo per estudiar, que sóc un babau i la veritat és que estic una mica perdut». El mestre, sense mirar-lo, li va dir, «Bé, ho sento, noi, però avui no puc ajudar-te. Precisament estic pendent d'aconseguir uns diners per pagar un deute. Potser després, si tinc temps, puc ajudar-te. Tot i que, si m'ajudes a mi, potser jo després et puc ajudar a tu». El noi el va mirar i li va dir, «D'acord, mestre», però en el fons pensava que no li donava cap valor i que potser l'estava molestant. «Molt bé», va continuar el mestre, «mira, agafa aquesta joia, vés al mercat i a veure què em pots aconseguir. Com t'he dit, t'he de pagar un deute i és necessari que aconsegueixis els màxims diners possibles. Però sobretot no acceptis menys d'una moneda d'or. Vinga, vés-te'n i torna el més aviat possible». El noi va agafar la joia, va anar cap a la ciutat, va anar cap al mercat i a tothom que trobava li preguntava si volia la joia i quan li donaria per ella. Molta gent la mirava perquè era molt bonica, però quan demanava una moneda d'or, la gent marxava, se n'enreia o fins i tot li giraven la cara. Un senyor que estava assegut li va dir que era molts diners una moneda d'or i que la gent no podria pagar això per aquesta joia. Però ell, perseverant, va continuar preguntant a tothom que es va trobar, més de 100 persones. Va trobar fins i tot un home que li donava una moneda de plata, insistint li hagués donat 2 monedes de plata. Però això no és el que necessitava. Necessitava una moneda d'or. Cansat i decebut, l'home, el noi, va tornar a casa del mestre. La veritat és que si l'hagués tingut, ell mateix li hagués ofert la moneda d'or al mestre per alliberar-lo de la seva preocupació i així poder ja tenir el seu consell i el seu suport. «Mestre», li va dir quan va arribar, «ho sento, però no ha estat possible aconseguir el que em demanes. M'han ofert una moneda de plata, fins i tot hagués pogut aconseguir 2 monedes de plata, però no crec que ni vostè pugui aconseguir que ningú es cregui el veritable valor d'aquesta joia. És un engany». El mestre va dir, «Ara has dit una cosa important», va dir el mestre somrient. «Esclar, no sabem el veritable valor d'aquesta joia, veritat?» I el noi va dir, «No, doncs potser que primer», va dir el mestre, «potser que primer sapiguem el veritable valor d'aquesta joia. Torna a la ciutat i busca el joier. Qui millor que ell per saber el valor d'una joia, veritat?» El noi va tornar a agafar la joia i va dir, «D'acord, torno a la ciutat». El mestre li va dir, «Digue-li al joier que voldria saber quin és el valor de la joia i que voldria saber quant t'ofereix per ella. Però, escolta'm bé, ofereixi el que t'ofereixi, no li venguis. Torna cap aquí amb la meva joia». El noi va anar cap a la ciutat, va buscar un joier. Quan el va trobar, aquest va examinar la joia per davant i per darrere amb la seva lupa, la va sospesar i al cap d'una estona li va dir, «Noi, digue-li al teu mestre que com que és una cosa urgent, li puc oferir 58 monedes d'or». El noi es va quedar petrificat.
58 monedes d'or? El joier li va dir: sí, bé, si no fos tan urgent, li podria donar fins i tot 70, però això sense tanta urgència. Digue-li a veure què és el que li interessa fer. El noi, molt content i emocionat, va tornar a casa del mestre i quan li va haver explicat tot, el mestre li va dir: seu. Tu, noi, ets com aquesta joia, valuós i únic. Per què deixes que l'opinió dels altres et faci perdre la confiança en tu mateix? Necessites que et valori algú que realment sàpiga quin és el teu valor i, sobretot, que tu mateix et valoris com cal. Així que valora't i estima't. I dit això, el mestre va agafar la joia, la va tornar a guardar, perquè era un record de família i no se'n volia desprendre. I, conte contat, conte acabat. Que tingueu un molt bon Sant Jordi.